L'aparició d'aquell primer iPhone va ser tota una revolució, i no només pel disseny, sinó també per la funcionalitat. Tot un nou mercat d'aplicacions convertia el telèfon en l'aparell total, perquè comunicar-se, informar-se, jugar o fins i tot lligar era possible amb un sol aparell. I això explica en part també l'èxit d'Apple, que s'ha convertit en la companyia més valuosa del món. Al seu mercat hi ha disponibles més de 2 milions d'aplicacions, que l'any 2015 van generar ingressos per valor de 20.000 milions de dòlars.